professorat del Col·legi Beato Carmelo, alumnes, familiars, mares i pares i públic en general. I avui especialment bona i especial vesprada a Jessica Arlandi Márquez i Berta Parets Pérez. Des de l'Ajuntament hem convocat aquest acte on volem donar públicament el reconeixement a Jessica i Berta per haver obtès el Premi Extraordinari al Rendiment Acadèmic al curs 2014-2015. La setmana passada ja vau estar a València junt a la resta d'alumnes premiats a l'Auditori del Palau de les Arts de València. I va ser un autèntic honor que estiguéreu allí representant el Col·legi Beato Carmelo del Real. Avui és el torn de rebre el més que merescut homenatge per part del Real, del vostre poble. Com a representant de l'Ajuntament i com a regidor d'Educació, sols voler dir que tot treball i tot esforç al final té un premi, té una recompensa. Us donem la més sincera enhorabona. Sou un exemple per a molts alumnes i també per als adults, ja que heu demostrat que amb constància i disciplina els objectius i els reptes s'aconsegueixen. No és fàcil, no és gens fàcil obtindre el que vosaltres heu aconseguit. També volem destacar el paper important i fonamental en l'àmbit educatiu de la família i el professorat. Si es va en la mateixa direcció, els resultats s'aconsegueixen. Per tant, des d'ací, donar també públicament les gràcies i l'enhorabona al professorat i familiars de Jessica i Berta. Passa la paraula. Jessica i Berta, jo vaig tindre l'honor d'acompanyar-vos l'altre dia dimecres en València quan vos donaven el premi. Jo sols volia dir-vos dues cosetes, dir-vos a vosaltres que estàveu i a la resta de gent que no estava, unes cosetes, sols tres. El primer punt, el que va dir Miquel Soler, que l'educació és una cosa de tots, no sols del professorat. La comunitat educativa en realitat és tota la societat i vosaltres, que sou els joves, sou el pilar del futur. I això és el que hem d'alimentar. Hem d'alimentar el futur i el futur s'alimenta des de xicotets en l'educació. Que això és un principi un poc per a que tots ens fem un poc la idea de lo que és l'educació, que no sols depèn del professorat i dels xiquets, sinó de tots. Després, donar-vos l'enhorabona per tot l'esforç que feu i dir-vos també el que vos va dir ell, el segon punt també, que és estudiar i no parar mai, mai, mai d'estudiar. Tots els dies cal estudiar i tots els dies tinguem una raó per la que estudiar, perquè el desenvolupament personal s'aconsegueix així, amb l'estudi. I l'últim punt, que és el que m'agradaria que féreu extensiu a tots els xiquets de la vostra classe i de més, és un punt que va dir ell molt important, que vosaltres teniu el cap i vosaltres teniu la sort de tenir una família i un entorn social que vos ajuda a treure bones notes, però que aquest reconeixement l'heu de fer extensiu a tots els xiquets, perquè igual d'important és un xiquet que trau un 10 que un xiquet o una xiqueta que trau un 7. Si aquest xiquet i aquesta xiqueta ha fet tot el possible per aconseguir un 7, té el mateix reconeixement que vosaltres per treure un 10. No vos dic que vos reste i vos lleve importància al vostre premi, però teniu que tenir-ho en compte, que això és molt important. El reconeixement, cada xiqueta és especial i cada xiqueta és especial i el reconeixement deu ser per a tots aquells que tenen el seu esforç. Res més. Ara, per a continuar en l'acte i que l'acte no haurà sigut tan curtet, aprofitant que aquesta setmana tant des de l'Ajuntament com des del Col·legi està celebrant-se el Dia del Llibre, dir-vos que les companyeres del Col·legi Beato Carmelo han volgut participar també en el dia d'avui i van a fer una lectura del Petit Príncep. Per tant, que vinguin a ser llegit i gràcies per haver vingut. Bon dia!
digué la guineu. Bon dia. Respongué educadament el petit príncep, que es girà però no vi res. Estic aquí, Digué la veu. sota la pomera. Qui ets? Digué el petit príncep. Ets molt bonica. Sóc una guineu. Vine a jugar amb mi. Digué el petit príncep. Estic tan trist. No puc jugar amb tu. Digué la guineu. No estic domesticada. Ah, perdó. Digué el petit príncep. Però després reflexionà i afegí. Què significa domesticar? No ets d'aquí. Què busques? Busco els homes. Digué el petit príncep. Què significa domesticar? Els homes, digué la guineu, Tenen fusells i cacen. És molt molest, també crien gallines. És el seu únic interès. Busques gallines? no, digué el petit príncep. Busco amics. Què significa domesticar? És una cosa massa oblidada, digué la guineu. Significa crear vincles. Crear vincles? Sí, per a mi de moment no ets més que un noiet similar a 1000 noiets i no et necessito. I tu tampoc no em necessites. No sóc per a tu més que una guineu similar a 100.000 guineus. Però si em domestiques tindrem necessitat l'un de l'altre. Seràs per a mi únic al món. Seré per a tu únic al món. Començo a entendre. Digué el petit príncep. Hi ha una flor. Crec que m'ha domesticat. És possible, digué la guineu. A la terra es veu tota mena de coses. Oh, no és la terra. Digué el petit príncep. La guineu sembla molt intrigada. A un altre planeta? Sí. Hi ha caçadors en aquell planeta? No. Això és interessant. I gallines? No. Res no és perfecte. Sospirà la guineu, però la guineu torna a la seva idea. La meva vida és monòtona. Caço gallines, els homes en cacen. Totes les gallines s'assemblen i tots els homes s'assemblen. M'avorreixo, doncs, una mica. Però, si em domestiques, la meva vida s'omplirà de sol. Coneixeré unes passes que seran diferents a la resta de passes. Les altres passes fan amagar-me sota la terra. Les teues em fan sortir del cau, com una música. I a més, mira, veus allà els camps de blat? Jo no menjo pa. Per a mi el blat és inútil. Els camps de blat no em recorden res. És ben trist. Però els teus cabells són de color de l'or. Quan m'hagis domesticat, serà meravellós. El blat labrat serà un record de tu, i estimaré el so del vent en el blat. La guineu callà i mirà durant un llarg temps el petit príncep. Si us plau, domestica'm, digué. Ja ho voldria, respongué el petit príncep. però tinc molt poc de temps. He de trobar amics i conèixer moltes coses. Només es coneixen les coses que es domestiquen, digué la guineu. Els homes ja no tenen temps de conèixer res. Compren coses fetes als mercaders, però com que no hi ha mercaders d'amics, els homes ja no tenen amics. Si vols un amic, domestica'm. Què he de fer? Digué el petit príncep. S'ha de ser molt pacient. Al principi t'asseuràs una mica lluny de mi, així a l'herba. El miraré de reull i no dirà res. La paraula és font de mals entesos, però cada dia podràs asseure't una mica més a prop. L'endemà el petit príncep tornà. Hagués estat millor tornar el mateix dia. Si vens, per exemple, a les 4 de la tarda, començaré a ser feliç des de les 3. Com més avanci l'hora, més feliç em sentiré. A les 4 em sentiré neguitós i inquiet. Descobriré el preu de la felicitat. Però si vens a qualsevol hora, mai no sabré a quina hora he de preparar el meu cor. Els ritus són necessaris. Així el petit príncep domesticà la guineu i quan s'apropà el moment del comiat... Ah, digué la guineu. Ploraré. La culpa és teua, digué el petit príncep. Jo no volia fer-te mal, però tu vas voler que el domestiqués. Sí, digué la guineu. Però ploraràs, digué el petit príncep. Sí, digué la guineu. Llavors no guanyes res. Guanyo, digué la guineu. Del color del blat. Adeu. Adeu, heus aquí el meu secret. És molt simple, no es veu bé si no és el meu cor. Allò és essencial, és invisible als ulls. Allò és essencial, és invisible als ulls. Repetí el petit príncep per tal de recordar-se. Els homes han oblidat aquesta veritat, digué la guineu. Però tu no has d'oblidar-la. Ets responsable per sempre més d'allò que has domesticat. Soc responsable d'allò que he domesticat. Repetí el petit príncep per tal de recordar-se.
Oferiment de Joana Raspall. He pogut atrapar un somni abans que el sol es fongués. L'empresone amb paraules per quedar-me'l sempre més. No pesa ni fa cap nosa, però és tan gran per a mi que si vols, si tu volguessis, el podria compartir. Ara ja per a finalitzar anem a fer entrega de part del Poble del Real, tant a Jessica com a Berta, un diploma de reconeixement i un de taller que l'obrireu. Després vos cedim la paraula a les dos, si voleu dir alguna cosa sense cap tipus. Ho cedim de manera... no hi ha cap problema, i per a finalitzar farem la foto de record. Jessica Arlandis Márquez. Si voleu fer diverses fotos en els familiars, en els representants de l'Ajuntament, perquè tingueu un record, si voleu, com obligar regidors de l'Ajuntament, pugeu tots si voleu, i després els familiars, i després que obliga, per tingueu un record. No te toca res. A tu també. Premiades en familiars. La abuela.
Simplement donar-vos a tots les gràcies per vindre, per arropar en este acte a Jessica i a Berta, i esperem que l'any que ve n'hi hagi 2 o 3 alumnes i mos tornem a veure així. Gràcies per tots.